Vam anar a portar els pares al balneari a Caldes de Malavella. Vam tindre un accident, vam xocar amb un camió, amb el meu marit. Va morir a l'acte. Jo tothom t'entén, perquè t'entén, però no del tot, que les coses no passen perquè sí. Havia d'arribar aquí. És una estoneta, és una estoneta a la setmana. Estàs bé perquè parles, t'entenen. I d'aquí surt d'altres coses. Gràcies a tu.